tot l'institut, els seus òrgans de govern, la presidència, el Consell Consultiu, les diverses accions, estem molt satisfets que aquest treball s'hagi pogut dur a terme i que es coroni d'aquesta manera tota una vida dedicada a la investigació d'aquesta part del nostre coneixement, d'aquesta part de la història catalana, que com la cronologia, com la geografia, com l'heràldica, com la història de l'art, són ciències indispensables i auxiliars de la història. Independentment de les teories historiogràfiques que es tinguin, les informacions de primera mà, les informacions sòlides, objectives, són sempre necessàries per tot aquell que treballa en història. Darrerament, a Catalunya s'ha produït un fet extraordinari, que és la publicació, no ho sé si en sèrie, perquè no sé si s'ha pogut programar d'aquesta manera, però la publicació molt abundosa de fonts històriques que fins fa poc havien romàs en un oblit complet. L'aparició de cartorals, és a dir, l'edició de cartorals, l'estudi i la confecció de col·leccions documentals de tot ordre, enriqueixen d'una manera extraordinària el nostre coneixement de la història i també una altra cosa, que a vegades, ja dic, s'oblida, hi ha qui oblida, però la història sempre acaba tornant-se a recuperar. Ha poblat el nostre món de molta gent, de molts individus, de moltes persones que surten 4, 5, 10 vegades en un cartoral i que si no s'hagués editat aquest cartoral no en tindries idea. I en canvi aquestes persones que no són res, que no són decisives, és a dir, sí que ho varen ser al seu temps, perquè varen prendre decisions i per això estan en els cartorals. Un pot anar configurant una imatge molt més completa del que havíem tingut fins ara sobre el nostre pis. Bé, jo plego perquè estic tan entusiasmat amb l'aparició d'aquesta obra que no pararia de fer-ne elogis i el que hem de donar la paraula és als convidats d'aquí, el doctor Pla de Vall i l'autor, l'Armand de Fluvià, altrament i avantatjadament conegut per tots nosaltres. Per tant, té la paraula el doctor Pla de Vall. En principi jo no havia de parlar massa, era mitjat per fer número 1 i acompanyar l'amic Armand. De totes maneres, puc dir que de gust m'agrada parlar quan es parla de genealogies. Jo vaig començar, doncs, si em sap l'Armand, d'aquí ve l'amistat, jo sóc de la comarca de Vic i per tant a Vigatà. Fins molts anys vaig ser, al costat del doctor Junyent, el responsable de l'arxiu. I allà, esclar, famílies en tenim, de pergamins, de cases de pagès, arbres de família i de cases de pagès. En dec tenir 15 o 20 que corren per allà a la plana. Colomer, els fills, Sant Salvador, són tota una colla de família que els he fet. L'arbre de família, els Aymeric, amb coses tan curioses. Per exemple, Aymeric és uns pergamins que els vàrem descobrir fa exactament 5-6 anys. En una casa de pagès molt bonica de la plana de Vic, amb la seva torre i amb la seva capella, i no cal dir, gran, quadrada, una casa bonica que es passa per l'eix transversal, es veu perfectament, aquella torre, doncs hi havia uns avis, i la jove, no, que era mestra, no havia pogut entrar mai a remenar per les caixes. Es mor l'àvia i ja puja per dalt, i un dia em truquen i em diuen, escolta, diu, vostè diu, oi que reconeix els pergamins, si no ens coneixíem de res, doncs aquí a casa ens han sortit una caixa amb pergamins, 400. I els primers són de finals de l'11, i són compra de terres d'un senyor Eimericus, que és el que crea la propietat. Els tres primers són Eimericus i encara es diu un Eimeric. Encara actualment es diu un Eimeric, i encara aquí, si aneu en el carrer, doncs, arribau o cap damunt a la farmàcia última, ho porta una filla Eimeric, o sigui, i s'han conservat. I, per desgràcia, quan van obrir la caixa, s'obri un pilot així de paper, de les rates que es havien ja paper, però el pergamino no m'han tocat cap. I es conserven i interessants. I això que dic aquí són moltes masies que en tenen. Soc d'un poble Taradell, doncs allà tenim a Bellpuig, tenim a Vilassís, tenim el Gorri, tenim el Vall Mitjana, tots tenen els seus pergamins. Pergamins que normalment, doncs,
Per exemple, a Bellpuig, a Vilassís, n'hi ha un del 917, que ara és el Museu de Vic, i els altres ja són de l'11 per amunt. Què fa això? Doncs que hi ha conservadors. Jo, quan temps que vaig estar a la Generalitat, deia el que havien de fer aquests comarcals és fer un inventari dels pergamins de totes les masies, anar allà, i a dir-los que no els els tocarem pas, que són per ells, però que ens els deixin veure, que els farem una mica d'arbre de família, i així és la manera com hem entrat. Ara es publica La Costa de Borrassés, ara surt un llibre gros, d'un que s'està en impremta. Bé, jo, doncs, quan era a Vic, em vaig trobar amb famílies, per exemple, els Montcada. Començo a estudiar un castell insignificant de Muntanyola, que no en queda res, i trobo doncs, que el primer propietari és un Guillermus de Montcada, que a la vegada, ai, de Montcada, un Guillermus de Muntanyola, que a la vegada es diu Guillermus de Bancarisses i acaba dient-se Guillermus de Montcada, perquè ja anaren i aquest és el primer de la branca Montcada, a la qual s'hi juntarà després una branca que ve de la plana d'Hostoles, que seran així. Però bé, com us dic, tens aquesta joia d'haver pogut trobar coses. Poder dir que hi havia l'amistat amb el Armand, va començar aquests primers. I llavors, esclar, m'ha tocat dirigir algunes obres o treballar-hi molt i aquí hem hagut d'anar a picar. Per exemple, els castells catalans. A l'època m'han quedat la Roca, doncs el volum cinquè, bona part i tots, jo surto tot arreu perquè... I llavors, qui vam anar a buscar la genealogia, l'Armand? Enciclopèdia Catalana, que hem hagut d'anar a buscar. Jo he dirigit Catalunya Romànica. Catalunya Romànica tenim doncs, també totes les genealogies fetes per l'Armand. Bé, jo de l'Armand, jo aquí puc dir que la meva experiència de fer-ne, que sé jo, he estudiat al casal de Montrodon i de la família Montrodon, que quan a mi m'interessa fins al 1820 i tants, doncs comencen el 1117, i ve tota la família, i curiosament una família importantíssima, amb dos bisbes a Girona, que fan la catedral i tot el que vulgueu, bueno, el primer comença el bisbe Arnau, actualment no queda ni un sol cognom de Montrodon, quan cada família, el cognom de Montrodon s'ha perdut totalment. Jo n'he fet un llibre d'allà, estudiat, no existeix. Un cognom que després que sóc a l'enciclopèdia he lluitat enormement perquè no l'espatllessin i hem posat un guionet al mig, ho sento, perquè la gent deia Montrodon, com la gent diu Camprodon i és Camprodon, els vells d'allà encara diuen Camprodon. Bé, els vells d'allà diuen Camprodon, però és Camprodon, barregen el nom, però no diuen mai Camprodon ells. Jo sóc de Camprodon, ah, bueno, molt bé. Bé, veiem, doncs, què és? Per què serveix la història, l'heràldica? Quan fas la història d'un lloc, jo he publicat monografies de pobles, de la Plana de Vic, que en tinc unes quantes, més d'una dotzena, sempre hi ha el senyor, sempre hi ha l'home doncs, que hi fa els capbreus, que hi van a la gent a pagar. I esclar, vas trobant, a més, molt curiós, perquè ja sabeu que quan es fa un capbreu es diu això ho tinc d'en Pere, que ho tenia d'en Joan i que ho tenia de l'altre. Ja tens quatre genealogies. I així hem anat fent. Jo sóc aquí només per testimoniar això, perquè el senyor Cabanes no hi és. El llibre aquest, el tinc, el vaig comprar de seguida i penso comprar-los a tots. Tenir aquest llibre a les mans... Bé, els que van començar a fer història, jo sóc grandet, sóc 2 anys més jove que l'Armand, però sóc grandet, ja arribo als 82 ja, quasi. Doncs bé, els que van començar a fer història, sabeu la feinada que teníem quan se sortia un Guillem de Montcada, un Pere de tal? No hi havia res. En realitat no hi havia res, o quatre genealogies, o nobiliaris del costa, de qui vulgueu. En canvi, ara qui comença a fer història, dic jo, no ho treu cap gràcia, perquè trobeu totes les famílies, busques allà on sigui, si vols has d'internet, et sortirà qui és el Guillem d'aquí, el Pere d'allà, el Joan d'allà, surten tots. Bé, això què són, doncs? Una mania d'escuts. Home, la mania d'escuts sí que cada família que es creia noble es feia el seu escut, sobretot si tenia un canonge o un ficat a l'església. No cal dir si eren militars, llavors ja procuraven tenir. Però gràcies a aquestes genealogies, fins i tot jo us diria que eclesiàsticament, jo sóc capellà, el fet d'haver creat totes les famílies riques
un benefici que es transmetia, perquè és que les famílies riques tenien l'hereu que es casava amb l'hereu, la noia que es casava amb, si podia, amb un hereu de casa veïna. Tenien uns concos i sempre un que era capellà, i aquell li tocava ser capellà, sí com no. Llavors, perquè el capellà es mantingués, creaven un benefici. Aquest benefici era un lot de béns que assegurava la vivència d'aquell. I a la Fundació de Benefici diu que sempre tindrà un familiar de línia directa i, si no, el més directe que fos. I això feia fer genealogies. A la nostra comarca de Vic tenim les línies del Fàbregas, que hi trobes, i, per exemple, el Rocafort que parlava, uns capellans que vivien en una masia d'Oristà, doncs aquests van començar a fer uns, anar per les masies, feien unes genealogies, i aquestes, clar, servien perquè llavors, quan es havia acabat un benefici, buscaven el que seguia, perquè un fill era assegurar la renda, la vivència d'un fill, i es donava aquest sentit ridícul, doncs, que pobles com, com ho diré, Centelles, hi havia la reverenda comunitat de 19 capellans fills del poble, i 19 capellans, poble com devien estar, un poble que no tenia aquell temps, no, 1.000 habitants encara no els tenia, i 19 capellans que es reunien, feien aquí, s'ho passaven de dalt, tenia la seva carnisseria, tal, el senyor d'Esbarat, el comte de Centelles, perquè no li pagaven els tributs, però tenien exempció allò de l'església, en fi, aquestes coses clàssiques. Bé, doncs, com us dic, conèixer genealogia ajuda molt, et fa entendre la vida, eh? I disfrutes quan veus aquesta successió de famílies. Jo, com m'havia ficat una mica, ja ho sap l'Armand, amb la família Moncades, amb la família Balsareny, una família molt important, amb la família Lluçà, tots són famílies nobiliàries, i no cal dir-me un rodon, i aquestes famílies, què hi notaves? Això, aquesta manera de ser, allò tan curiós, eh? Tenen molts fills, i dos han de ser canonges, però mai seran de la mateixa, d'un bisbat i de l'altre. Tenen tres filles, monges, però de convents diferents, per si podien pescar l'abadiat o un càrrec en allà. Eh? O sigui, és molt curiós, vas notant aquesta... I quan trobaven un fill en allà, veiem, per què els Montrodon de Taradell van a Girona i tenen aquella importància en allà? Perquè obtenen poder ficar un fill el 1290, doncs 200, si els 90 és, fiquen un fill per canonge. Aquest fill de canonge era, havia estudiat de dret. Aquest és l'home que ja l'encarreguen de portar l'administració. L'encarreguen de lluitar perquè els de Empúries no creïn un bisbat que trencarà el de Girona. I l'home lluita per aquí allà i obté que no, que no, ho obté ell. Esclar, això li dona molta categoria. Llavors ja el posen canonge administrador. Llavors arriba a Fan Bisbe i és l'home que comença la catedral una capçalera de tres naus, i just el 1347 beneeix, consagra un altar que s'ajuntava amb l'església romànica que hi havia a baix, quedava la capçalera. Ell mort el 48 amb la pesta, més tard es farà tot el que vulgui. Però aquestes famílies vas vint, i ai, què passa a partir d'aquest moment? Doncs que el castell de Rupià és fet per un rodon. Trobaràs que es fiquen a tot arreu i són gent que actius de la història. Clar, llavors és bo tenir unes genealogies que vagis veient cada un d'allà on surt. En fi, jo he suplert una mica una absència, eh? Però us he dit que és bonic fer història i útil fer història. Molt útil tenir genealogies fetes. Molt útil, perquè pel que fa a història l'ajuden molt. I com us he dit, els nobles surten a tot arreu, perquè quan tenen una jurisdicció criden els pagesos a fer cap breu a tot, has de menester aquestes genealogies. I això, doncs, a més, és una cosa de l'Armand. L'Armand és la persona més honesta que he vist jo mai. Si ell ha fet una cosa i una altra no ha anat bé, una altra li has dit, aquest, em sembla que és aquest. Ell ho mira i està bé, ho corrigeix. No és un home que no s'ha empenyat mai, és un home que honest total. Ens ha donat llistes de vescomtes, llistes de nobles, de famílies, ens ha donat unes coses importants. Jo crec que si tenim la sort de culminar aquesta obra, Armand,
hauràs deixat al país una cosa que la gent se'n recordarà molt temps. Jo te'n felicito i content de ser amic teu. Bé, ja he dit prou i parlarà ell. Té la paraula l'autor del volum, Armand de Fluvià i Escorça. Bona tarda. Abans de tot, volia agrair a l'Institut el fet de poder presentar aquí la meva obra, que jo considero, sempre he considerat la meva òpera magna, no? És tota una vida, com heu dit. Jo vaig començar la meva afecció a la genealogia en el batxillerat, aquella època que el batxillerat durava 7 anys. I la història era una de les que més sempre m'agradava i que tenia més bones notes. I en aquella època estudiàvem la història pels noms dels reis. I jo tenia a França 18 Lluïsos i vaig voler saber quina relació tenien un amb l'altre. I va començar així. I aleshores em vaig anar entusiasmant, venia aquí a la Biblioteca de Catalunya a consultar els almanacs Goethe i tot això, vaig arribar a fer, començar amb totes les cases, amb totes les famílies sobiranes del món. Encara em dura la cosa, i porto introduïdes, ja és un programa de genealogia que tenim, que està a la disposició, a qui li interessi, però després ja diré això. Doncs tinc ja introduïdes més de 64.000 persones, però hi ha tots els faraons d'Egipte, tots els emperadors de Xina, del Japó, els reis de Madagascar, del Congo, els azteques, els inques, totes les dinasties musulmanes, etc. Són tots allà. Això hauria d'interessar, sempre he pensat, a les universitats, arxius, biblioteques, però ningú s'interessa. Jo crec que és dels països, Catalunya, en què la genealogia interessa menys. Perquè aquesta obra, que ara presentem el primer volum, que és el darrer, si hagués estat Aragó, Navarra o Galícia, ja estarien publicats els 5, us ho puc ben assegurar. Aquí hem anat darrere de bancs, de fundacions, de caixes, a la Generalitat, no interessa. La prova que ni a la pròpia noblesa li interessa és que som 4 gats aquí, perquè se'ls hi ha dit i tant, però no tenen ni interès ni per les seves pròpies famílies. Ben precisament publicar aquest, que és el darrer, perquè són aquelles famílies que van ser ennoblides a l'època en què desapareix la noblesa com a estament oficial. Per tant, els reis ja no donen privilegis de noblesa, com hi havia aquí a Catalunya, de ciutadans honrats, burgesos honrats, cavallers del Principat, nobles del Principat, etc. I l'única manera, a partir d'Isabel II, d'ennoblir a una persona que no ho era, era mitjançant la concessió d'un títol nobiliari. Aleshores, aquí agafo, des del primer que apareix, després de la confusió d'estados, que es diu que ja la noblesa deixa de ser un estament privilegiat, doncs el primer és un de Vic, el Remisa, que era tresorer d'Isabel II i li va fer el títol de marquès de Casa Remisa o de Remisa. I l'últim és el Tàpies, el pintor Tàpies. I són tots aquí, Tarradella, Samaranch, en fi, etc. No? Però, com dic, no interessa massa. Quan jo vaig entrar a l'Enciclopèdia Catalana l'any 68, em vaig proposar fer de la genealogia una disciplina seriosa. I és cert, els historiadors no els interessava la genealogia ni l'heràldica, encertadament, perquè gairebé tots els meus predecessors genealogistes falsificaven. Es dedicaven a falsificar i a falegar els seus clients, fent-los descendir de qui volien. No? I per tant, doncs, estava molt desprestigiada. Igual que l'heràldica, perquè l'heràldica copiaven l'escut d'una família i li donaven amb un que li interessava, els heraldistes i reis d'armes pues, es dedicaven a això. I jo vaig voler acabar amb aquesta cosa i crec que ho he aconseguit perquè ara ja hi ha molts historiadors que tenen en compte la genealogia, perquè és important. Fent l'enciclopèdia vam veure com quantitat de comtesses consorts dels comtats catalans, només en tenim el nom. No sabíem ni d'on eren, ni qui eren filles, ni res. Aquestes recerques que a tants països
Per exemple, Alemanya porten 28 volums de totes les genealogies de la noblesa alemanya. 28 volums immensos d'arbres genealògics com aquest. A França està fet també, a Itàlia amb l'Espretti ha fet bastant el tema aquest, va fer també un volum publicant, i a Anglaterra, evidentment, porten anys publicant tot això. No? Per tant, crec que és una obra que ha de ser interessant. Com he dit, aquest volum cinquè abasta aquestes famílies. El primer que sortirà serà el primer. El primer seran les cases comtals i vescomtals catalanes, des de l'època carolíngia fins que s'extingeixen. No? Pues això, en certa manera, ja ho vaig començar a publicar a l'Enciclopèdia Catalana i van sortir. El que, per cert, em van donar el premi, com es deia, veus, Arenberg. El Premi Arenberg d'Europa, doncs precisament per publicar en una enciclopèdia tots aquests arbres genealògics que en moltes no hi eren. Sí, hi havia les de les grans dinasties, que si Borbons, que si Carolingis i això, però de les famílies, diguem-ne, de la noblesa, no hi havien. I aleshores allà vaig començar a fer les famílies més importants de la noblesa feudal catalana. El segon volum serà el de les famílies de noblesa immemorial. Per què dic immemorial? Perquè això fa en referència al tercer i quart volum, que serà la noblesa de privilegi. La diferència és que la noblesa immemorial no se sap quan comencen a ser nobles. Des de que hi ha documents ja ho són. I la de privilegi surt a partir de Jaume II, 1317, em sembla que és, o 11, que és el primer privilegi que coneixem d'un rei que fa noble el privilegi de cavaller amb un ciutadà que no ho és. No? Doncs la noblesa immemorial són aquestes, la més antiga. Gairebé totes s'han extingit, almenys les de primer ordre, Montcades, Cardones, Cabreres, Rocabertís, Pinós, etc. Estan extingits tots. Algunes encara porten, perquè, per exemple, els Queralt, doncs viuen a Sevilla, els comtes de Santa Coloma, encara es diuen Queralt, però no són Queralt, en real són Reart, descendeixen d'uns burgesos honrats de Perpinyà, que eren els Reart, però la pobilla dels Queralt es va casar amb un d'ells i van adoptar el mateix cognom, com ha passat amb altres famílies, els Cruïlles, també antiquíssima, però en realitat han passat per quatre o cinc pobilles, que aquí a Catalunya es donava moltíssim, sempre que una pobilla, per mantenir el nom de la casa, doncs els fills posaven el nom de la mare, sobretot si ella es casava amb un cavaler o amb un fredistern, que aquest mateix cavaler passava a dir-se, a adoptar el nom de l'esposa. I trobes en molts documents que diu fulano de tal àlies, i aquest àlies és el que es deia abans, perquè ara ja s'ha casat i ha adoptat el nom de la seva dona. No? Quan la pobilla es casava amb un hereu, doncs aleshores el fill gran es deia com el pare i heretava el patrimoni patern, i el segon es deia com la mare i tenia el patrimoni de la seva mare. No? Bé, com dic, sempre em demanaven molts historiadors a veure quan publiques aquestes genealogies, perquè a nosaltres és molt important i tal. Bé, com dic, ha costat molt, ara ho hem pogut fer, però pels nostres mitjans. I ara aquest llibre, que realment és costós de fer i està, crec que, molt ben presentat amb els escuts de cada família, doncs no està a la venda, sinó és per encàrrec de la persona que li interessi, que aleshores el fem i ja està, perquè no ens podem permetre, és nosaltres, la Institució Catalana de Genealogia Heràldica, els que fem aquestes edicions amb 5 volums. No? Com he dit, aquest programa de genealogia que tenim està fet per un soci nostre que és, jo crec que és dels millors, per no dir el millor del món, de programa de genealogia, perquè a més està adaptat aquí al nostre país amb els dos cognoms, perquè gairebé tots els altres que hi ha, només com que només tenen un cognom, doncs no va tan bé com a nosaltres. No?
I és un programa fantàstic perquè tens tota la genealogia, vas posant-la allà, cada persona té la seva fitxa, amb les dades de naixement, de matrimoni, de defunció, dels testaments, els casaments, amb qui es casa, etc. I aleshores, quan tens la genealogia, fas un clic, si vols, i et surten tots els descendents d'aquella persona. Fas un altre clic, et surten tots els avantpassats. I si vols saber la relació d'un personatge amb un altre, doncs poses aquest personatge i on diu relació, poses el nom de la persona que el vols relacionar i et surt tota la genealogia. En aquest programa jo, per exemple, tinc, és un cas que dic, per exemple, doncs, vull veure quina relació tenia el rei Joan Carles o el rei Felip VI amb Genghis Khan. Doncs faig això i et surt. A través de princeses tàrtares casades amb reis d'Hongria, i ja te'n vas ja. O sigui, és fantàstic. La genealogia és la principal vacuna contra la xenofòbia i el racisme, perquè vas veient que a la llarga tots són parents. Jo que em dedico a fer la genealogia de tots els meus avantpassats, quan puc, perquè hi ha, per exemple, a Parets, jo tinc molta família al Vallès, molta família a l'Urgell i la Segarra, i després tinc tota la part del Baix Camp i Maresme. En canvi de Girona no tinc ningú, cap, no, de moment almenys no he trobat. No? Però clar, vas trobant que ets parent de gairebé tothom. Per exemple, dius, ah, l'alcalde de Vic, el Vila Badal, pues, jo també descendeixo d'ell, etc. No? Pues vas fent totes aquestes coses i dius, bueno, clar, tots són parents, per tant, tot això de les races i això, només hi ha una sola raça, la raça humana, i prou, no? Bé, a nosaltres, com dic, fa temps que hem anat pidolant a totes les institucions i així que ens poguessin això fer, però no hi ha manera. També ens agradaria, que també ho vam demanar ja fa bastants anys, de poder tenir, sí, ja sé que hi ha la d'història, però jo crec que té la suficient entitat, genealogia i heràldica, de que pogués haver-hi una filial de l'Institut de Genealogia i Heràldica, que cada vegada, també per sort, interessa molt, perquè ja des de l'any 83, cada any fem cursets de genealogia, d'heràldica, de sigilografia, de vexilologia, de paleografia, etc., perquè la gent doncs, pugui anar-se afeccionant. I jo ho he notat. Si comparo l'any 68, que anava a l'Arxiu Diocesà, o l'Arxiu de la Corona d'Aragó, o de l'Ardiaca, doncs res, gairebé no hi havia ningú. Ara, quantitat de gent buscant la seva genealogia, cosa que em sembla doncs, força interessant. I bé, no sé què dir res, alguna cosa més. Si algú té alguna pregunta a fer, doncs amb molt de gust contestaré. Moltes gràcies. Per al·lusions, per al·lusions, Armand. A veure, mira, que ja... Ah, perdó, sí. Està bastant avançat, sortirà l'any que ve, això segur. Per tant, doncs, en fi, aquest sortirà, no? I una altra cosa molt interessant també, doncs, com deia el Toni Pladevall, és una tasca que també m'hi ha posat de ferm, és aconseguir, perquè fa uns anys a l'Hospital Tavera de Toledo es va voler reunir tots els arxius de la noblesa espanyola. I l'Hospital Tavera era dels ducs de Medina, és dels ducs de Medinaceli, que tenien el seu importantíssim arxiu a Sevilla, a la casa de Pilatos, on jo hi havia anat a investigar, perquè clar, la duquessa, ara ja és el duc, el de Medinaceli, pues, era marquesa de Pallars, comtessa d'Osona, vescomtessa de Vilamur, de Cabrera, de Bas, marquesa d'Aitona, comtessa de Prades, bueno, quasi tots els títols més importants catalans estan allà i la documentació doncs, està allà. No? Per tant, aleshores, jo tenia por que també volien que també la noblesa catalana portés els seus arxius allà. Jo vaig fer, vaig dir això no pot ser, i amb el Sants Traver vam dir que tots els que volguessin
que es mantinguessin protegits i duressin el màxim de temps possible els arxius patrimonials que els portessin a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I ja n'hi ha molts. He aconseguit que moltes famílies, hi ha reticències encara perquè tenen por i que sí, però la majoria de les persones que tenen aquests arxius tan importants per la història econòmica també i agrícola de Catalunya no saben el que tenen i la majoria de no saber què hi ha allà no saben ni llegir-los perquè clar, es necessita saber paleografia, etc., el llatí medieval i el català antic, etc. I per tant, doncs, en fi, està. I intento encara aconseguir, hi ha molts arxius interessantíssims i importantíssims que s'haurien de protegir, perquè un dia vaig anar precisament a una casa d'Osona a veure un arxiu patrimonial de la noblesa, m'obre un calaix, mare meva, em vaig horripilar, els trossos més grans de paper eren així, les rates o no sé el que és, s'havia menjat tot, eh? O altres amb fongs per humitats o el que sigui. No, no, tot això ho hem de preservar-ho. Per adquirir-lo, doncs, miri, aquí n'hi ha un, no? Aquest està per... No. Són 180 euros, és caret, però si el miren, està molt ben editat, en fi, hi ha escuts de tot color, etc. I, bueno. Ah, sí. Armand, jo el vaig adquirir a la llibreria Herder. Ah, sí, sí, ho vaig veure allà i el vaig comprar allà. Ah, doncs no ho sé, això. El que se n'ocupa és l'Ignasi Ametlla, que és el que fa les nostres edicions, no? Sí. Pues, ah, no ho sabia que el veiessin. A la Claret també es troba? Es pot, ah, bueno, demanant-nos, sí, a algunes llibreries es pot aconseguir. Algú més? Sí que és important que això de la difusió, bueno, si teniu adreça d'internet ja s'hi pot anar i per tant dir, no hi ha... Sí. És molt important perquè a vegades bueno, si falla aquest tipus d'informació en un primer moment no té un interès i després s'atura. Bé, jo només volia dir per al·lusions que l'Institut està interessat en aquest vostre intent de constituir la filial de genealogia heràldica. Bé, hi estem interessats, estem en aquests moments, com sabeu, en una situació sí, no, cal dir-ho. No molt brillant, no? Es nota tot arreu, però un dels futurs d'aquesta casa és tenir més filials, perquè és evident que a mesura que les ciències les desenvolupeu, abans que deies, no? No hi havia un... Bueno, si hi havia algun llibre de genealogia era del 17 sí, o del 16 sí. o antics que, i que valien el que valien. No, bé, és igual. Aleshores, en el futur, en un moment que hi hagi unes possibilitats, segur que hi hauran d'haver bastantes més filials que ara, que ja n'hi ha una bona colla i que funcionen, perquè la gran vitalitat de l'Institut està no només en les seves seccions, sinó també en les filials, com s'ha vist en aquests moments de la celebració del tricentenari i esperem veure-ho en el futur. Bé, jo he quedat molt content de poder estar aquí en aquest acte. Crec que amb la publicació del Nobiliari General Català a Catalunya ens normalitzem en aquest aspecte. El que ha dit l'Armand és veritat, si això es presenta a França aquí no hi cabria. Aquí no s'hi cabria, perquè a França, que és una república, jo no he vist mai un poble tan absolutament monàrquic o monàrquico-aristocràtic o interessat per aquestes coses com els francesos, molt més, evidentment, que els catalans, que sempre hem estat una mica ràquenos, que es diu, i permeteu-me la incorrecció en aquesta paraula, no? en aquesta part. Jo felicito molt cordialment a tots els que esteu en aquesta empresa que realment és complicada i difícil i sobretot estic molt content que l'Armand pugui veure d'una vegada coronat els seus llargs i molt fecunds anys de treball en aquesta matèria ingrata,
però d'una gran utilitat i jo espero que gràcies a ell això haurà canviat d'una manera radical en el nostre país. Moltes gràcies per la vostra assistència i un aplaudiment per l'autor.